La notícia d'ara fa escassament una hora i quart és que a París, a plens Camps Elisis, més a prop de la Concòrdia que no pas a l'Arc del Triomf, un home amb un Kalashnikov ha disparat contra una patrulla de gendarmes. N'hauria mort un i ferit greument un altre. I la persona que ha disparat, presumpte terrorista, hauria estat abatut. Segons informacions d'última hora, era conegut per les forces de seguretat. Per tant, tornaríem a estar davant d'algú prèviament fitxat i conegut. Els testimonis parlen com a mínim de 2 assaltants de més trets a prop de la zona. I la policia ha desallotjat tots els Camps Elisis, ha fet buidar tots els locals d'oci, recordem que és una zona que hi ha una gran quantitat de bars, de restaurants, de bistrós, i recomana als parisins que no s'hi apropin. Màrius. És que és molt difícil, perquè és que estem parlant d'una avinguda que deu tenir, no sé, un parell de quilòmetres ben bé, i on es concentren hotels, restaurants, cafeteries, és a dir, tota mena d'establiments. És a dir, si hi ha un lloc que van els turistes és a passejar pels Camps Elisis, no? Que és on, diguem, més tard es va dormir la ciutat de París. No? A mi, avui, jo volia portar una dada perquè avui la persona que tracta aquests temes a La Vanguardia, l'Eduardo Martín de Pozuelo, m'explicava que una de les coses que era preocupació de les policies europees és que, per exemple, a la ciutat de París, en segons quins barris, comencen a haver-hi petits nuclis on es diuen zones on l'única llei és la xària. Són zones, diguem, que no regeixen per les lleis de la República. No estem parlant de barris, estem parlant de conjunts de 3 o 4 illes de cases, però que allà pràcticament no s'atreveix ni a entrar la policia. I això es comença a veure com una preocupació perquè... És que quan el problema creix és molt difícil controlar-ho. Deia el Josep, presumptament l'atacant estava fitxat. És que és impossible seguir permanentment a totes les persones que tens fitxades quan estem parlant del volum de gent activada en aquests moments. Permetem un moment, notícia d'última hora, el policia que estava greu ja ha mort. Per tant, estem parlant de 3 morts. Els 2 policies contra els quals s'hauria disparat i, presumptament, l'atacant. Vaja, dic presumptament perquè ha estat abatut i sembla sí que també ha estat mort, però... Un dels atacants, no? Un dels atacants, perquè podria ser que n'hi hagués 2. És que un Kalashnikov és un fusell d'assalt, que no és tret a tret, és que és una arma de guerra, vull dir que surten un fotimer de bales que s'enduen tot el que es porta per davant. És que és molt fàcil poder fer mal en una ciutat, és a dir, el tema és que, clar, quan has de... A mi et frapa molt i a més els francesos ho estan patint moltíssim, perquè estan sent l'objectiu essencial de l'estat islàmic. Però mentrestant, com ens deia ahir des de Marsella, on hi havia el gran míting central de Marine Le Pen, ella ahir també ja treia, precisament perquè a Marsella hi havia hagut la detenció de 2 presumptes gihadistes que presumptament havien volgut atacar a François Fillon, l'altre candidat, el candidat de dreta, i ella ahir va treure pit dient si jo sóc presidenta això no passarà perquè la seguretat. Aquesta és la història. El joc curiós és aquest. Aquest seria... Governi qui governi. No és veritat, però activa electoralment té incidència. Aquest seria l'element d'immoralitat que segurament ella traspassarà i farà servir perquè és molt greu que 2 dies abans d'unes eleccions o uns dies abans d'unes eleccions passi una cosa així. El tema és la serenor de la cultura francesa republicana i més sabent que en molts dels atemptats que hi ha hagut de l'estat islàmic hi ha hagut moltíssimes víctimes d'origen musulmà, fa pensar que pot haver-hi una reacció també cívica, serena i absolutament contundent amb el dir això no és el mateix que la immigració. Ets molt optimista. Això en tot cas és a futur. Ets optimista. Mira, jo encara tinc confiança en aquesta visió francesa de la il·lustració, que, perdoneu, però crec que és on hem d'agafar-nos tots. El que tenim a present és la voluntat del terrorisme d'incidir en la vida social i política. I l'11M és el cas primer i més evident, i és una seqüència. París ha estat atacat en diverses vegades, però es torna a fer a les portes de les eleccions amb una voluntat no aleatòria. Berlín, Estocolm, Niça, etc. La provocació davant d'actes de violència és molt difícil de controlar i, per tant, és un gran perill, evidentment que sí. És a dir, hem de pensar que França té, diguéssim, aquesta fredor davant d'aquests atemptats, però el País Basc també ho va tenir davant dels atemptats d'ETA. Però, per tant, molt de cuidado. És veritat que aquest populisme que dona lloc a unes
previsibles i immediates eleccions, doncs és molt fàcil apuntar-se a aquest tanto, no? Però com que la policia tenia identificat l'atacant, ara un escamot de la policia s'ha desplaçat fins al seu pis a la zona est de París, Aquest és el moviment de la policia paral·lelament. Anaves a dir, Màrius, perdona. No, que jo crec que estem davant d'un fet que és bastant ridícul, no? O sigui, que Marine Le Pen digui que ell això ho sabrà com abordar-ho. Com s'aborda? Estem parlant de ciutadans francesos. És que són ciutadans francesos. És que en aquests moments... Mira, Marine Le Pen ja quasi t'esmena preocupada i tota la solidaritat amb la nostra policia, un cop més convertida en objectiu. Albert Segura, París, última hora. Sembla que, lamentablement, hem de parlar ja de 3 morts? Com a mínim tenim confirmats un, segur. Les últimes informacions parlen de 2 o potser 3. En qualsevol cas, els que estan ferits molt greus. Bé, una informació de l'agència Reuters que havia parlat que s'havien sentit trets en un altre punt dels Camps Elisis, però informació no confirmava. La policia deia que ja havia acabat la seva intervenció, l'escorcoll, en aquesta avinguda dels Camps Elisis, i es confirma doncs això, que ha estat un cotxe que ha parat enmig de l'avinguda, una zona molt freqüentada per turistes, restaurants, grans magatzems, i ha disparat amb un Kalashnikov, un cotxe d'una patrulla de policia que estava aparcada en aquest bulevard. Algunes informacions de la policia apuntaven a que podia ser inicialment un intent d'atracament que s'hauria complicat i a l'haver vist la policia hi hauria hagut aquest tiroteig, però la policia parla formalment, oficialment, d'atemptat terrorista. Recordem-ho, no és el primer, les forces de l'ordre són objectiu terrorista. De fet, també, segons informacions d'última hora, avui mateix, en una coneguda xarxa social, aquestes persones radicalitzades a aquest entorn haurien fet una crida a atacar aquestes patrulles precisament als Camps Elisis i segons la documentació que la policia hauria trobat en aquest cotxe que ha quedat abandonat als Camps Elisis, doncs la persona, l'agressor, el suposat terrorista, seria conegut per la policia, tindria una fitxa S, és a dir, radicalitzat per islamisme radical. I precisament per això hi ha una patrulla de la policia que s'ha desplaçat fins al lloc de residència d'aquesta persona ja fitxada. D'altra banda, el fet que ataquessin amb un Kalashnikov, home, d'entrada seria un nivell d'atracament molt sofisticat. Els atracadors generalment no porten aquest tipus d'arma. És una arma d'assalt i és una arma letal. D'altra banda, i sí que hi ha constància d'atacs terroristes, sobretot d'arrel islamista radical, que utilitzen aquest tipus d'arma, Kalashnikov. Sí, és una arma, l'arma que hem vist dels atemptats del Bataclan, de Charlie Hebdo, de Brussel·les, a tot arreu. Eren fins a 3 fonts policials, havien informat a l'agència Reuters que no descartaven d'aquesta possibilitat que es tractés d'un intent d'atracament, tenint en compte el tipus de botigues que hi ha en aquesta avinguda, però la policia parla així formalment, oficialment, d'atac terrorista, després del que va passar a l'aeroport d'Orly i també al Museu del Louvre. Veurem com continua aquest escorcoll a l'est de París, al domicili d'aquesta persona que la policia ha identificat mitjançant la documentació que ha trobat el vehicle abandonat als Camps Elisis, del qual ha baixat aquest terrorista, però sembla ser que, si més no, l'operació a l'avinguda dels Camps Elisis ha acabat. La policia simplement està securitzant els llocs i demana a la població que no hi vagi, perquè està la zona evacuada, totes les parades del metro d'aquesta zona també estan tancades. Gràcies, Albert Segura, en directe des de París, notícia d'última hora que ens ha sacsejat també el programa des de que l'hem coneguda, pocs minuts després de les 9. Ara sí que la policia oficialitza la mort del seu segon agent. Per tant, 2 policies morts i el tercer mort seria l'assaltant. Aquest encara gairebé segur, però encara hi ha necessitat de més contrast d'aquesta informació, perquè la pròpia policia, que el tenia fitxat, ara s'està desplaçant cap al seu domicili per veure quina és la informació complementària. En qualsevol cas, el que sí han aconseguit aquest assaltant, ell sol o acompanyat, és crear el pànic als Camps Elisis de París. I a partir d'aquí, a França, a les portes de la primera volta de les eleccions presidencials de diumenge que ve. Demà a 7:15 més. Gràcies, bona nit i bona hora.